Està sent alguna cosa? Avui més bona nit que mai perquè, bueno, estem molt contents. Primer episodi que estem fent en públic. Hòstia, ens hem de ficar així? O sigui, jo m'havia mirat superhermona. És molt poc sexy. O sigui, això és la posta del Michelin. No, podem aixecar això. Podem aixecar això. De fet, ens han posat uns taburets abans de començar per estar més altes, però és que era impossible estar per Sí, ho sentim molt, els que esteu allà al galliner. Fem veure que estem com a l'Apolo, saps? Bueno, gràcies per venir i gràcies al Bar La Federica del Poble Sec per acollir-nos. Estem molt contents de poder tenir un termòmetre de veritat de si realment el podcast que fem fa gràcia i la gent riu, perquè clar... Però és que clar, han vingut tot gent amb gonorrea. Molt i molt propera, o sigui, jo crec que m'he follat a la meitat de la gent d'aquí. I l'altra meitat te l'has follat tu, vull dir que guapa, no diguis guau. Jo no parlaré. Què anava a dir? Moltes gràcies a la Federica, que els estimem molt, que estan allà darrere, són uns amors. La Federica és la Martha F. Johnson aquesta, dels PPCC. Què? O sigui, què faríem sense ella? Sense la Federica la Manòmica? Àlex Martín. Que ha arribat tard l'Àlex Martín, ja, ara en parlarem. Bueno, primer capítol i ja estem començant a tenir com petits moments de no estar d'acord. És per això que avui hem decidit que pels moments que com que ens odiem, no ens suportem i la majoria de temes són temes de discrepància, aprofitant que tenim públic, els hem donat unes targetes, una de color verd i una de color vermell, perquè quan hi hagi un moment de discrepància en el moment del capítol, farem i llavors els demanarem, sisplau, que votin i desempatin i així sabrem... Perquè vam votar, vam guanyar. És que són molt democràtiques, són molt... Els PPCC es creiem... No vam guanyar, no va guanyar ningú. Amores, van votar, què? 50.000 persones? No, és broma. Què dius? No, jo estava 2 milions! defensant les urnes. Però si tu has defensat les urnes... Va, feu una prova. Quina sorpresa, farem una prova, democràcia. Que aixequi el color verd qui va votar sí. Ah, sí? Però quina colla d'indep, espada, no hi ha ni una vermella! No hi ha cap vermella? Una, molt bé. Però vas anar a votar, eh? Ah, clar, però perquè els que volien no van anar a votar, per això no va ser legal el referèndum, vale? Vale. Ànims, ho tornarem a fer. Vale, va. Va, una altra pregunta, perquè jo també vull saber... Anem a fer una mica de termòmetre, que la majoria te dius que ens els han follat tu o jo, però jo vull saber si hi ha algú aquí que no sigui ni amic meu ni amic del Teixi. Sisplau, si algú és amic nostre, que aixequi el verd, si algú no ens coneix de res, que aixequi el vermell. Bueno! Uau! No, però aquesta és la nòvia de no sé qui. Tu també ets la nòvia de no sé qui. Tu! Vale, tinc una pregunta per tu. T'aixecaràs, eh? M'aixecaré. Això és molt complicat de dir. No m'esperava. Micro, no ho podràs fer. No m'esperava. És que tinc micros per tot arreu, amore. Pots fer com un salt de l'any... Mira. No ens coneixes, per què estàs aquí? Perquè m'encanta el vostre. Per YouTube i Spotify ha dit que li encanto, que em segueix des de fa temps. Que tens el micro molt a prop, no funcionarà. No funcionarà. Així? És que et penses que és una altra cosa. Vale, una pregunta, creus en l'horòscop? Que te'l separis. Creus en l'horòscop? Vale, no creus en l'horòscop. Bueno, doncs ja està, que la meva broma estava preparada perquè creiessis en l'horòscop, o sigui que deixa'm de seguir. No, moltes gràcies, quina il·lusió. O sigui, t'agrada el TikTok i aquestes coses? Fa estrany que els que estava allí sentir-vos tan a prop. Després et dono el meu telèfon. No em perds una, eh? Va, i última, una que li agrada molt al David. Si és que sí, voteu verd, si és que no, voteu vermell. Pedofília, sí o no? Ja! Bé, tenim un públic que ens agrada, amb uns valors. Perdona. Ai, vota en blanc. No sé què dir. David, no. Vale. Ai, No passa res. Bueno, com sabeu, ara ho estàvem comentant, no? Aquí entre bambalines, que... Ai, que has cagat.
Has tirat un pet? I avui no hi ha l'excusa del meu cos. Et juro que he sentit un pet. Que no. Bueno, Tampoc t'ho diria, però no. Bueno, com sabeu, aquest és un podcast una miqueta alcohòlic, vull dir que sempre ho diem, he tornat a sentir un pet. Sempre anem una mica borratxes i creiem que aquesta és la nostra real clau de l'èxit, però us volíem dir que, bueno, com us dèiem abans, farem una pausa. Farem una pausa al mig perquè aneu a consumir. Vale? Fomentem el consum. Us aviso, a la Federica es consumeix allà, no als lavabos. Us ho dic perquè jo vaig treballar aquí durant un petit batxe que vaig tenir a la meva prolífica carrera com a actor. I bueno, em trobava coses allà que era per fer un chill, m'explico? Vull dir que jo sortia d'allà col·locat cada dia. Per tant, es consumeix, però es consumeix allà. Gasteu, perquè si no, la Federica no... O sigui, no ens torna a trucar. La Federica és un ateneu dels gais. Vull dir que necessita guanyar diners perquè els gais i les persones així puguem fer coses. Que sí, pare. És que no sé si te pare o... No, és que no ho han vist. Tenim aquí Àlex Martín, exconvidat del programa, vestit de sacerdot. En parlarem. Anem a posar una mica d'ordre, Teixi. Anem a parlar del capítol d'avui, perquè avui sí. És 1 de març. Avui és 1 de març. Sí. Bueno, aquest espai-temps temporal així raro que tenim. En realitat això s'emet l'1 de març, però tota la gent que està aquí en directe a la Federica és el 14 de febrer. Dia dels... lovers. I sabem que esteu soles, perdudes. Esteu tristíssimes totes. Però clar, teníem un dubte, no? Perquè clar, el dia dels enamorats dels PPCCs en realitat no és el 14 de març. De febrer. El 14 de febrer, perdó. No passa res. El 14 de març van passar altres coses. 14 de febrer no és el dia dels enamorats, Quin és el dia dels enamorats del PPCC? Sant Jordi, 23 de... Ai, volem una votació! Sant Valentín vermell, Sant Jordi verd. Són veritables catalanes. I jo volia aprofitar aquest moment per parlar de l'amor, de com ens estimem. Jo m'imagino que tu ets molt pro Sant Jordi, no? Tu fa molt que vas regalar la teva última rosa de Sant Jordi. Mira, no t'explicaré quan vaig regalar la meva última rosa de Sant Jordi, t'explicaré quan em van regalar la meva primera rosa de Sant Jordi. Ai. Que és aquella persona que està controlant la càmera 1, aquella persona que està... Hola, Jaume Ullet! El Jaume Ullet... haig de dir una cosa, o sigui, el Jaume Ullet vam estar enrotllant, vam ser una mica nòvios quan jo era menor d'edat. 17 anys. No, deixa-ho tapem, fiquem un Whitney. Però la veritat és que soc la Jenny Hermoso. Explica que estaves amb 2 Jaumes. Estava amb el Jaume primer, que era ell, i el Jaume segon, que era un altre. Però haig de dir que el Jaume segon era un imbècil. Però me'l vaig quedar ell, et vaig deixar tu pel Jaume segon. Vull dir que, bueno, la qüestió, noies, guys, és que el 23 d'abril, aquesta andròmina persona que avui ens està ajudant i que ara és molt amic meu, va decidir portar-me una rosa a casa ma mare, o sigui, a casa meva. I jo, amb 17 anys, repeteixo, 17 anys, vaig baixar a baix, em va donar una rosa i vaig pujar a casa i la meva mare, i aquesta rosa? I jo... I ella, què és per mi? I jo, sí. I li vaig donar la rosa de Sant Jordi perquè no m'atrevia... O sigui, i llavors jo la mirava i em deia, mira que mona que està. Jo pensava, no la toquis, zorra. Va ser la teva primera rosa de Sant Jordi? Aquesta va ser la meva primera rosa de Sant Jordi que me la va regalar el Jaume. Que bonic, de fet, m'estic fixant que al costat de la teva primera rosa de Sant Jordi hi ha una persona que jo diria que va ser la meva primera rosa de Sant Jordi. No tinc memòria, no puc dir a ciència certa que ens féssim rosa, però va ser el meu primer nòvio. Pues és guapo. Home, clar que és guapo, què et penses? Després te'l presento. Després parlem. Un pet Oriol. Però això de dir que ens portem molt bé, no, amb els nostres ex, amb la gent del nostre passat, que han vingut aquí a recolzar-nos, no? No, sí. Que bonic. A vegades ens els follem i tot. Amb qui no ens portem tan bé?
amb qui no ens portem tan bé, i ara ve una miqueta el tema del dia, clar, el dia de Sant Valentí havia de ser com el tema del podcast i resulta que teníem pactada uns convidats meravellosos per venir, convidats, convidadis, convidades. No sé si vau estar seguint la publicació d'Instagram, ens havien confirmat que vindrien avui al programa, el grup de música Fades, que són gent molt guai, que ens feia molta il·lusió, que encaixava molt amb el podcast, però... Però no han vingut? No han vingut. Llavors hem decidit que parlarem del ghosting. Que està molt de moda. Què vols dir del ghosting, tu? Què t'interessa, tu, del ghosting? Bueno, ens hem hagut d'improvisar un guió que havia de ser en Fades i que ens hem hagut de... Bueno, haurem d'omplir una hora que no sé ni què direm. Vale, jo estava molt content que vinguessin perquè aquest episodi no anava a anar del ghosting. Aquest episodi, les Fades, no sé... Fades? Es diuen Fades? Fades. Ah, vale. M'encanten, un petó, Fades. Han tret un nou single, un petó. Sí, l'escoltarem. Però el que m'interessava molt és que les Fades són filòlogues, no sé si ho sabeu, són filòlogues. Diuen per aquí que sí, Esquerra Republicana. Es van conèixer estudiant filologia catalana. Filologia catalana filologia, vale? I aleshores aquest episodi anava a anar sobre els pronoms febles. Però no patiu, vale? Perquè el català ha mort, però els pronoms febles no han mort. Jo us faré una classe de pronoms febles. Suposo que sabeu, aquí tinc dos companys del màster, que m'estic preparant per ser professor. Que pateixin la gent I dels aquí instituts. tenim més professors, és veritat, quan no allò del periodisme, tal. Jo també, carinyo. Jo per no tornar a la FEDE, doncs dic, em faré profe que em puc agafar una baixa rapideta, que cobren el 100%, Carinyo, això es penjarà, això ho veuran. És igual. Vull dir, és igual. Llavors, us vull fer una classe de pronoms febles. Sobretot, m'han dit per aquí, pel pinganillo, que hi ha una persona espanyola. No passa res, no passa res. Jo, un cop vaig tocar un espanyol i em va caure superbé. M'han dit... Jo he tocat algun espanyol. Bueno, de fet m'estan dient que aquest espanyol el toques una miqueta 3 cops per setmana. M'han dit una mica que és el teu nòvio, un nuvi. Un aplaudiment per l'Antonio. Jo no he participat ni he provat això. Antoni, et diré Antoni, sí? Bé, jo sóc la Mercè, sóc la professora de llengua i literatura catalana. T'ensenyarem els pronoms febles, vale? És molt fàcil, és molt senzill. Primer hem d'agafar un verb, val? A l'atzar. Atzar és com azar. Però és molt important que agafem un verb que a tu t'interessi, d'acord? Aleshores he agafat el verb follar, però agafarem l'imperatiu, que és més potent, no? Folla, vale? I a partir d'aquí introduirem tots els pronoms febles que hom necessiti, d'acord? Per tant, posem a la pissarra l'imperatiu folla. Dona'm un gomet. Posa-la aquí, carinyo. A la cortina no s'enganxarà. Sí, ho he provat, carinyo, mentre tu estaves dissociada, perduda. Fent de tècnic de so. Vale, folla. Vale. Com funciona això dels pronoms febles? Ai, perdona, xato. Com funciona això dels pronoms febles? Kevin, sisplau, no parlis. Que estem ensenyant aquí el 9 i 9, que és de matrícula viva, que acaba d'arribar de Jaé. Ja li demanarem oli d'oliva. Kevin? Bueno, Antoni, vale, folla, no? Això és molt dur, folla. A qui et vols follar? Contesta ràpid. El Joan, vale, doncs molt fàcil. Com que et vols follar el Joan, dona'm un gomet. No sé qui haurà dit aquest àudio, però... Folla-li. Vale? Folla't el Joan. Folla-li. No. No. Sí, sisplau. Ahmed. Estic fent jo la classe o l'estàs fent tu? Home,
D'acord. Antoni, quan te'l vols follar? Avui, demà, ahir... Tots els dies? Bonet. Doncs folla-li l'1 amb Antoni, lo dels apòstrof i els guionets, que sé que és una cosa que a la Castella no es fa. És indistint. A mi m'agrada, A la meva terra jo soc del centre. Del centre de Barcelona. Allà nosaltres fem un guió, un d'allò, vale? Però si vols pots ficar emoticonos, pots ficar el que vulguis. L'important és saber, no, què correspon a cada cosa. Molt bé, tenim follo al Joan, folla-li tots els dies, folla-li l'1, vale? Per què te'l vols follar? I aquesta és la pregunta més important, per què te'l vols follar? Pots dir perquè sí, Acabes de tenir un ictus. Molt bé. Vale, doncs, perquè l'estimes, el que hauries de posar, si et vols estalviar paraules, Si no ho dius tot sencer i ja està. Folla-lo-li... ni. Vale? Sí? I per últim, em follo el Joan sempre, tots els dies, perquè l'estimo, no? Folla-li l'uni. I l'última cosa que has de tenir en compte és, estàs en prep o no estàs en prep? Vale, doncs vés a... Què vol dir aquest jo no? Què vol dir jo no? No sé. Ah, és que a vegades es liga amb l'occità, Vale, doncs si no estàs en prep, el que has de fer són dues coses. Utilitzar el pronom feble que jo et diré i anar a demanar hora... Ven amb un gomet, amor. Un gomet. Vale, doncs si no estàs en prep, tenim... Folla, ni, no, Aleshores, la cosa quedaria així, no? Joan! Ai, que estava mirant a l'altre, és que estic una ja seva. Joan! Folla-li l'unió. Fàcil, no? És que qui no estima el català és perquè no vol. Vale? Bueno, què, ja ho hem fet això? Ja hem acabat. Home, 2 minuts, cari. Quan he trigat? 4. Hem rigut. Bueno, doncs ja està. Bueno, una cosa. Sisplau, que s'ha preparat la millor classe de català. Jo crec que després d'això et donen no només el títol de profe, et donen el C2 i una cadira a l'Institut de les Lletres Catalanes. Jo espero que em donin la llarga malaltia, ja una puta vegada, perquè no puc més. Una cosa, el català és una llengua en extinció, Antoni, vull dir que tu l'estàs aprenent amb molt d'amor, però potser no et servia de res, vale? Saps quina altra cosa està en extinció també? L'altre convidat que ens va fer ghosting, que és el Hosmar. Sí, que com el Hosmar ens... Bueno, un moment. Què? No, o sigui, el del Hosmar no es pot considerar ghosting perquè no és que deixés de contestar. És que no. És que mai va contestar. Vam ser una mica stalkers. Vam escriure pel mail, vam escriure pel formulari web, vam escriure-li per Instagram. Ring. I no answer. No answer. Per tant, jo vull fer una llança també a favor de dir escolta, no m'interesses, no és fer ghosting. Però ens hagués pogut dir, no? Jo crec que ens mereixíem un... És que potser ni ens ha llegit. Ja, però bueno, és igual. Què és per tu el ghosting? Què és per tu el ghosting? Perquè avui en dia tothom diu m'han fet ghosting. Què és fer ghosting? No ho sé, és que no sé què és el ghosting. No sé què és el ghosting. Què és el ghosting? Pues jo què sé, fer el fantasma. Fer el fantasma. Bueno, però és que sí. Fer-li l'unió. Si tu a una persona... Si a una persona no li dius folla-li l'ula ni nu, no li estàs fent ghosting. Jo cada cop faig menys ghosting. Tu fas ghosting? Bueno, tu... Jo crec que no. Perquè estàs amb allò. Però jo crec que tu tens pinta a fer ghosting. Cada cop menys. En feia. En feies, Et pega màxim. Ara de cop i volta he passat a l'altre extrem, que és donar masses explicacions. Saps? En plan, fer-te un petó un dia
No, I de cop i volta, no. el dia següent dir-te bueno, escolta, que no et tornaré a fer un petó mai més perquè és que no estic en aquest moment. I a més em foto les culpes a mi. És que, bueno, és que tinc un herpes. És com, no, amor, ja està. Bueno, però és que no cal dir-li, o sigui, si no has creat un vincle sexoafectiu amb la persona, tampoc cal anar a justificar i dir-li, escolta, sí, què fas? Què fas? Espera un moment. Què fas? Que us vaig explicar que vaig anar al dermatòleg, no? Ai, David, en sèrio? Que no fas sol! Amor, els focus també provoquen Que càncer. no! Bueno, pues ho dic jo. I les pantalles de l'ordinador. I les pantalles de l'ordinador. Bueno, no, això és fort, va, explica-ho. El tema és que, ho sabeu, no? És que escolteu el capítol que vaig anar al dermatòleg, que me'l vaig follar... No, ara no rigueu, que això és seriós, de Bueno, veritat. pues, vaig anar... És que clar... vaig anar i em van treure una piga, vale? Que està aquí però que porto un top i no us ho puc ensenyar. No hi havia pensat en això. I la tia, bueno, la veritat va ser una mica violent, perquè li vaig fer una mica de ghosting. Aquest sí que li vaig fer una mica de ghosting, Sí. I tu ja no fas ghosting, però just en aquest que anem a parlar sí que l'has Li vaig fer una mica de ghosting i, bueno, la qüestió que un dia em truca i em diu hola, sóc el doctor... Bueno, Per què no dius ja de passar el seu número col·legiat? No, ja. Ja posats? És broma, sóc el doctor Ahmed. I jo, hola, Cari, et tinc al WhatsApp, o sigui que ja sé qui ets. I em va dir, bueno, és el que ens esperàvem, i jo... El què? Jo no m'esperava res. Em va dir, bueno, és un petit carcinoma, i jo... Què? Que sóc molt jove. No us preocupeu, perquè jo em vaig preocupar molt, però em va dir que no, el carcinoma sona molt malament, és com, jo què sé, el PSOE, saps? Bueno, sí. O sea, si això fos el Sálvame, ara podríem dir David Teixidor confiesa que sufre cáncer. David Teixidor confiesa que tiene cáncer y está en un bache. Estoy en un bache. Ja et veig. Estàs super deprimida. Sí, estic fatal. No, el bonic és que amb el David podem fer broma de tot. Jo també, com que el meu pare va morir de càncer, jo crec que puc fer bromes també del càncer. I aquí no Va passa morir de res. càncer. Però quan? Amore, carinyo, estaven treballant juntes. Ah, per això vas marxar. Per això vaig marxar. Perquè ton pare va morir. No, real. Estaven fent una funció de teatre. El Rei juntes, Lear, el Rei amb la Núria Lear. Espert. La Núria Espert, al Teatre Lliure i a la mitja Tu què deies? Jo deia, auxili, és morta. Jo deia... Sí, no, real. Érem figurantes les dues. Tu què deies? Tu parlaves més que jo. Sí, He cridat, jo Això parlava, és que sonarà. no recordo, jo deia... Sí, heu sentit els rumors que corren, però a vegades deia... I jo, sí, ton pare és mort. Perdó. Tinc càncer, puc fer aquestes bromes. El meu pare mort de càncer. Podem fer bromes. Si algú té càncer, que sàpiga que té un aliat aquí i que estarem amb ella tot el que faci falta. Bueno, escolta, on estem? jo el que volia era, tot i que aquí la gent diu que ha vist els capítols, jo volia fer, aprofitant que aquí tenim a les últimes 4 convidades, excepte, bueno... Hi ha hagut diversa gent que ha dit que no ha vist tots els capítols i a mi això m'ho fan bastant, Pues jo el que vull oferir és una oportunitat a les 4 convidades. Ramon Pujol, un aplaudiment. Àlex Martín, un altre aplaudiment. Pablo Wesling, un aplaudiment. I Taylor Swift, Albert Roig. Els vull oferir, el minuto de oro, que seran 30 segons, amor, és un minut, no us el donaré. Hem de pujar les visualitzacions, Vale, per tant espera. això ens anirà molt bé. Em passo a l'altre... Això. Albert Roig, i aneu pensant els altres, Però que es posi dret, que així la càmera el pilla. Vine aquí, amor. Se'n veurà igual de malament. És igual, tampoc... Albert Roig, i vosaltres aneu pensant, he agafat la més llesta perquè les altres tingueu temps. Per què hem de veure el teu episodi? Home, perquè jo el vaig pujar. Com? Que jo vaig pujar l'episodi, no? Ah, sí, perquè no ho estàvem fent gaire bé. No. Perquè No es hem de pot dir veure, res, això. No es pot dir... A la pausa hem dit això, mira, ja s'ho ha agafat, El què? Home, ho veu dir vosaltres? Sí, Jo no ho vaig sé, dir, ho sé. No. Jo no vaig dir, no. L'heu de veure perquè ens ho vam passar molt bé, no sé, què vols que et digui? Ningú mirarà aquest episodi si... Has de dir perquè us ensenyo la xorra, jo què sé. No va passar, hi havia un tio, però la xorra no. tio sí que hi era. El tio, Bueno, perquè ens donaràs molts que trucos. No sé, perquè Perquè tu petes molt a les xarxes. jo faig el que puc a les xarxes. Home, tu això... Jo això no... Ho aproves? Ah, sí, mira, l'heu de veure perquè explico una anècdota amb un seguidor Ah, sí? Ah, el del Grindr. que no sabia que era seguidor. Bueno, és igual, Vale. vale.
Aquí ho deixem. Pablo Wesling. Vine aquí. Estàs trepitjant a l'Anna Polan. Pablo Wesling, digue'ns per què han de veure el teu episodi. Perquè va ser molt especial, perquè va ser per Cap d'Any. És veritat. Va ser un capítol molt especial. Veu confessar moltes coses molt guais. Moltes coses. Muchos secretitos. I ens va trucar la Noemí Galera. Ens va trucar la Noemí Galera. No ens va trucar, ens va enviar un missatge. Bueno. Perquè era molt tard i ja estava al llit. Es que una trucada es otro precio. Eso es otro. I ja està, i perquè està molt bé. I perquè tu coneixes el Marc Giró? És que això m'ho vaig oblidar de preguntar-t'ho. No, personalment no. Vale, doncs gràcies. Sí, clar. Cosa. Uau, és que... És que no és broma. Jo crec que pots no parlar, simplement... Ets Melania. Per què s'ha de veure el teu episodi? És que no és broma que després vaig a casar a uns... Jo vinc al mig a pare de marxar que em vaig a un casament i m'he vestit per casar a un senyor, de veritat que no és broma. És que els travestits hem de viure d'alguna manera. I tu creus que aquests em paguen per venir aquí a fer el tonto? Heu de veure el meu episodi perquè vaig confiar en aquesta gent que... Era el primer capítol de veritat, Era el de veritat, el primer, Era el i jo que no era havia pilot. muntada xulíssima, amb aquests dos borratxos, i vaig confiar en ells cegament, perquè no sabíem que eren divertits. És cert, O sigui, jo vaig arriscar la meva reputació Cert. per anar a un podcast que podia haver sigut una puta merda. Però... I a veure si uns no ningús, cancel·lada viva jo per culpa d'ell, un altre cop, que no seria la primera vegada. Així que jo crec que em mereixo que mireu el primer puto capítol. Tot i que també he de dir que el del Ramon és molt més interessant perquè no pensava que fossin capaços de fer una entrevista de veritat i mira... Aquest tio... Jo li vaig escriure i li vaig dir ha quedat un capítol com molt interessant, vosaltres dieu borrades, però ell va dient coses i és com pues és interessant de veritat, no m'ho esperava pas. Fill de puta. Ramon! Me'n vaig, Ja? No, espera't a la mitja part. 5 minuts fem mitja part. Ramon, tu no cal que parlis, treu-te la samarreta. No, ja no, que ara soc pare ja. No, I però a tant... sobre no anava en xandall, mira com van tots. Bueno... No, perquè, o sigui, bàsicament per això, o sigui, perquè com que sóc el vostre amic des de fa tant de temps... I l'única persona que se'ns ha follat els dos. Bueno, sí. Sí. Sí, i a més el nexe, o sigui, de fet, vosaltres havíeu corret junts i tal, però si no fos per mi no estaríeu aquí ara Si no Això fos és per tu, veritat. si no fos per tu, el món no funcionaria. Oi? Això és tan Ramon Jo també ho Pujol. penso, funcionaria però seria com més trist. Però, home, però sí que és veritat, hem de treure una llança a favor del Ramon. La nostra amistat vertadera... Bueno, amistat, això Però que jo, tenim... quan el teu pare va morir, ell no hi era, No, No, però... I tu tampoc. Però No et recordo el o sigui, funeral. El vincle Ja. aquest l'heu fet per mi. Sí, és veritat. No, però a part d'això, o sigui, com que sóc la vostra amiga i ja us conec, i aquest podcast en realitat és com d'amigues borratxes que queden, jo tinc com molt training en intentar parlar en els forats que deixeu, i llavors vaig poder fer això. Jo perquè sóc de parlar poc, també. Sí. Ja està, jo que sí, perquè sóc la vostra amiga, mireu-lo. Gràcies, t'estimem, us estimem a tots, la veritat. I un aplaudiment també molt gran a Germán García, que ens ha fet ghosting. Té febre, Té febre, jo això no m'ho crec. Hòstia, quina calor, mare. I la Giovanna, pobreta, que està malalta de veritat, aquesta sí que, i a més està molt... Home, no diguis malalta de veritat. El Germán no està malalt. No, i a més està molt ocupada perquè el seu germà ha tornat a tenir feina política. Bueno, què vols dir ara? No sé, no, sí, ara que parlem dels capítols anteriors, és que tenim un problema. Tal com desvariegem i com funciona el nostre cervell, és com que obrim molts temes als capítols i rarament tanquen. Jo volia recuperar un tema que vas obrir el darrer capítol, quan estaves criticant com fèiem d'actors després de la nostra superinterpretació, i vas dir que jo era Jim Carrey i que tu eres Kate Winslet, que mai havíem fet una pel·lícula junts. Sí. I ens han corregit a través de les xarxes socials, tenim uns seguidors molt posats i ens han fet veure que sí que Jim Carrey i Kate Winslet han fet una pel·lícula junts que es diu Eternal Sunshine for a Spotless Mind. En castellà? Olvídate de mi! Facilíssim! És a dir, com tradueix... O sigui, un dia parlarem de com tradueixen els títols de les pel·lícules, que em sembla que és una metàfora meravellosa de la nostra relació. Per què? Perquè tu, que ets Kate Winslet, vas decidir esborrar de la teva memòria tota la relació que tenies amb mi perquè no em suportaves. És que jo crec que t'agrado. Ho sento, Antonio. Però mal folla-li-lo-li-lo jo. Vale, però de què va aquesta pel·li? És que jo no l'he vist.
No, se suposa que han tingut una relació i Kate Winslet decideix passar pàgina anant a una empresa que t'esborra tots els records d'aquesta persona. Llavors l'altre és com que se la torna a trobar, veu que l'altre no la reconeix, es pensa que li està fent ghosting. I llavors veu que no, que li han borrat la idea i intenta fer el mateix. És com si jo t'intentés borrar també de tornada, però jo no accepto que et vull esborrar de la meva i segueixo, no ho puc esborrar, jo et vull allà. Però he pensat que una manera molt bonica d'acabar aquesta primera part del podcast és, ja que tu ets Kate Winslet, amb el cabell blau, Amore. Ara que sí, carinyo, que quedaràs molt mona, perquè així ja, a partir d'ara tu faràs de bona actriu, molt subtil, molt interna, que té 7 Oscars, i jo estaré Jim Carrey. 7 Oscars té la Wei. Por ahí, té molts. Ara vaig borratxo, ara m'ha pujat, Així, ara pots tenir tota la veritat i tot així. A la resta del capítol ho faràs així. Pues seguirem així, jo què sé, què vols que digui? Amb el capítol, i així no pots tornar a dir que jo soc Jim Carrey i que tu ets Will. T'agrada portar aquesta perruca? M'agrada. Pots fer una interpretació, pots fer una mica de Titanic? Pots fer Titanic? Guifré Trias. Perdona, estem fent un podcast. Sí, jo ho veig. És que estem fent un podcast. Has pagat? Qui és? Jo no sé tu pagar. Hola? Albert? Albert. Hi ha una senyora que crec que no és homosexual. No, clar que no sóc homosexual. Estem fent un podcast de gais. Sí, no, ja ho veig, això. Ets gay? Guifré ets tu, Què dius? Guifré. Jo no soc el Guifré. Perquè aquesta senyora diu Guifré. Amore. Guifré! Cago en Déu, que te'n vas de fa 4 anys, que tens un fill que es diu Om. No riguis del nom del teu fill. Que jo no. Que li he hagut de posar-ho Om de totes les meditacions que m'he hagut de fer. Senyora! No em diguis senyora, que sóc la teva dona, que no em reconeixes o què? Que tu ets la meva dona, amore. Tira cap a casa, que netejaràs el teu fill. Avui dutxaràs el teu fill? El teu fill, que té 4 anys. Que té 4 anys! Jo no sé de què. M'escoltes? No. O tens sida? Parlem-ne! Si tens sida... Uau, senyora, No em diguis senyora! Estic en breu. Que m'he disfressat del sindicat de llogateres avui, Això és homofòbia, jo crec, Mira, tira tu 7 cap amunt. Tira tu 7 cap amunt. Ens anem cap a casa, Vale. Dutxaràs el teu fill Om! Vale. Om! Guifré Trias, Vale, tira. Sobrino de Trias, l'alcalde de Barcelona. Tira! Joan. Adéu, Kate Winslet! Vale. Que m'acabo amb la... Un aplaudiment per aquesta actuació tan meravellosa de Kate Winslet! Clar, i després em diu que jo soc Jim Carrey, saps què vull dir? Bueno, no, m'embarratxades. No, ara ja plegarem, ja farem una petita pausa, però veient que té tan mala relació amb les seves ex... No, ara en sèrio, jo penso que tenim un problema. La Teixi està molt sola. Vull dir, és incapaç de connectar emocionalment amb la gent i jo he pensat, i aprofitaré que ha marxat, us volia demanar que una cosa que podríem fer, aprofitant que tenim públic i tal, és intentar trobar algú que pugui ser com aquesta cosa que li falta, aquesta meitat. Llavors, ara farem una petita pausa, però a mi m'agradaria com una cosa com molt teatil, molt dels països catalans, molt de la Tele3, recuperar una cosa de la nostra... Bueno, no sé quina edat teniu, però una cosa de la nostra infància, que és un programa meravellós que es deia Amor a primera vista. Llavors, tinc aquí, abans de res, abans de començar tot això ho farem a la segona part, però tinc un àudio que m'agradaria que escoltéssiu abans de seguir amb això. A veure si se sent. Hola, estimats Joan i David, què tal, com esteu? Bé, m'ha dit un ocellet que voleu jugar a Amor a primera vista perquè és un programa que veieu quan éreu petits i que us agradava molt i bé, que va ser un èxit, aclaparant... Bé, doncs estic molt contenta que us en recordeu del programa, perquè a mi també em porta molts records de quan era petita. Sí, també era petitona. Bé, doncs res, escolta, que espero que us divertiu molt, ja sé que us divertiu molt fent aquest podcast, i res, doncs ja que us vagi molt bé, ja m'explicareu com va, ja us escoltaré, d'acord? Una abraçada fortíssima, fins molt aviat. Amor a primera vista. Per tant, en uns minuts us esperem a totes i a tots a la continuació
secció del podcast que serà Amor America Vista! Amor a primera vista. Amor a primera vista. I com que veiem que et falta amor a la vida, he decidit portar-te a 3 candidats a ser la teva mitja taronja. M'agrada l'hetero. Gràcies que t'he provat. Gràcies. Llavors, tenim a tres candidats diferents. Una persona homosexual amb qui ja has tingut relacions sexoafectives. Hem tacat. Jo no. Una persona homosexual amb qui tu no has tingut relacions sexoafectives, però jo sí. I una persona heterosexual perquè la vida... Bueno, heterosexual, no homosexual. Heterosexual. Que no sap el que és el sexe anal, que a més a més... Tampoc ho sap això. Un moment, no donem coses per fet. No donem coses per fet. Llavors, aquesta petita presentació, no sé si cadascú de vosaltres vol dir una petita frase per descriure-us de com sou o de què heu vingut a trobar de l'amor. Mira, així. Ahí va la pollita. Avui n'hi haurà capollita a diferència dels altres dies, però només et diré que tu em vas tastar quan jo tenia 26 anys. Sí, 17. És que només puc dir, com totes, calla, com totes sabem aquí, que amb el temps tot millora. La maduresa m'ha portat un coneixement, una sabidoria, un savoir-faire, que jo de tu ho intentaria provar. No. Bilal, vols dir alguna cosa? Doncs us diré jo un parell de coses. Mira, han fet 3 preguntes molt senzilles, amb opció A, B i C, perquè coneixeu el que seria una mica de convivència amb el David. Jo que ja porto porto ja 6 mesos fent capítols amb ell, sé el que és conviure i suportar aquesta persona, per tant, us hem de preparar per si us acaba triant, com ho portareu. Llavors, la primera pregunta és, imagineu que s'acosten les vacances i la teva parella et proposa fer un viatge que tu mai a la vida hauries volgut fer. Un viatge... A Extremadura. Per exemple. A Càceres, en concret, insisteix, i tu no vols de cap manera, però insisteix que volen a Càceres. A un road trip. No digues Càceres? Càceres. A tu t'agrada que diguin l'Èrida? Calla. Opció A. Cedeixes el xantatge emocional, te la teixi i te n'hi vas. Vale. Opció B, li vas donant llargues durant mesos fins que se n'oblida, o fins que deixa d'existir. Opció C, el deixes. Oh, no. Hola! És la... El que vas fer és la... És que això són fets reals, o sigui, és bé. És bé. Jo voldria dir bé, però soc un normal i faria la A. A mi em va deixar els 6 mesos. Que em va deixar. Vale, proper convidat de la cita dels gossos, aquesta persona. La A. Per tant, el xantatge emocional funciona, aparentment. L'hetero m'està posant tan difícil. De moment, a l'hetero, Vale, la teva parella apareix a casa superil·lusionada amb un pack de tinter per tenyir-se el cabell de color blau dient ens hem de fer twin boyfriends i posar-nos el cabell del mateix color. Blau, fantasia. Opció A, em sembla una magnífica idea, pa'lante, vamos, serem twin boyfriends. Opció B, li permets que s'ho faci ell, però dius, mira, Cari, tu movida, jo passo. Opció C, el deixes. Opció I no era aquesta. Que tu facis tota la... Vale. Jo A favor. Quines ganes de tenir nòvio, Ui, que Jaume I està guanyant posicions. Que tornem. El passat sempre torna. Eulàlia.
A veure, coneixen la Montse Guallar, només et dic això. Bueno, jo veig una possible rècord. L'última pregunta que aquestes tres persones no sé si han estat aquí, però estan passant molt malament. Això sembla el programa del Juan y Medio. A la Mariluz. A la Mariluz i un cisne. Mira, l'última pregunta. La teva parella torna de la revisió del checkpoint i et diu que li ha trobat 5 ITS. Bingo. Passa que mai passa. Opció A. Li demanes que te les encomani totes perquè l'amor és compartir. Opció B. L'envies a tractar-se ja, que li posin tots els antibiòtics i quarantena durant un parell de mesos mentre tu fas la teva. Opció C. El deixes. Bala. La veritat, no sé per què el vaig deixar. Antonio. Folla-li l'olino. Jo crec que faig opció D, en plan, tengui, farti, com uns cromos. Sí, noia. Pensava que l'Etero diria què és ITS. Mira, bueno, doncs, ara ha arribat el moment de la veritat, que així... Bueno, clar, és que no tenim més temps, saps? No et puc fer l'amunt, dispara. No hi ha tercer acte, aquí? No hi ha tercer acte que el pare mort. Jo, sorpresivament, perquè jo, les cartes estaven donades i em volia quedar l'Etero, perquè em va caure molt bé, un dia em va dir que jo també soc sidosa, o sigui, m'ho va dir ella, jo no. I vaig dir que m'ho tal, i em va dir, és hetero. No, jo no dic mai que és hetero, no és homosexual. Vale, no soc de dretes, voto a... Bueno, jo crec que em quedaré el teu exnòvio. Aquesta ja la conec. L'hetero, tal, però no sé. Pues cuida'l molt, que és molt bona persona. Puc arribar aquí perquè som un desastre, però tenim un regalet, que és un llacet de sidoses per les tres. I 3 xupitos. I els 3 xupitos. Vinga, va, per la sida dels gossos. Gràcies al verd de la pell, Visca Espanya! Doncs res, ja podem anar a seure, gràcies. Que ara som nòvios. Tia, que ha parat de gravar, no sé en quin moment. Bueno, ja farem un tall. No? Què passa? No sé, sembla que ha parat de gravar. És igual, això l'important Potser això és una exclusiva per vosaltres i no sortirà el capítol. Bueno, a veure, ara acabem de fer un concurs, no? Nòvio, no facis soroll. Acabem de fer un concurs, però acaba d'esdevenir un altre concurs cap als gais, per alguns gais, És molt important que... Not all gays. Benidorm Fest. Parlarem d'això, en sèrio? No us veig... Israel... Mira, ja parlarem d'Israel, ja arribarà. Israel és Eurovisió? Israel és un país legítim, t'imagines? No. No. Però, bueno, és igual. Digues. No, ja arribarem a aquest tema, ja ho tinc guionitzat. No... Benidorm Fest, sisplau, que aixequi la cartolina verda qui hagi vist el Benidorm Fest per saber com quan d'homosexuals sou. Bueno, està clar, no? El públic que ens segueix. Mira, el no homosexual té la targeteta vermella. Et poso això perquè ho he portat i vull gastar. Què és? Lo de fatxa. Quina sort! Soc feixista. Si has vist el Benidorm Fest és fatxa, no? Vale, Cari, sí. Si has vist el Benidorm Fest, verd. Si has vist no el Benidorm Fest, bla. No, a mi no em podeu treure. Jo sóc un juguete roto. Bueno, heu vist el Benidorm Fest o no, maricons? Era molt homosexual. Tot i que no hi havia calvos aquest any. Us en recordeu que l'any passat hi havia molts calvos? Però no tants. Quins calvos hi havia?
Bueno, no estem Ah, d'acord. perquè ella era hetero. En una cosa en la que sí que estem d'acord... Perfecte, no podia ser. No ens interessa. Tu a qui vas votar? Jo vaig votar a Melòmana. Jo també. És que clar, això és molt fort perquè per primer cop a la vida vam estar d'acord en alguna cosa. És veritat. I això ens fa molta il·lusió, vam votar a la mateixa persona que va fer una actuació molt convincent. Que per cert, saps que la melòmana Deixa de veure. es diu Melodia, com la Melody, que es diu Maria de la Melodia. Això és molt fort. Això no ho sabia jo, m'ho va dir ell. Es diu Teníem Mel, dos melodies. El Mel és de melodia, una cosa de Lanzarote, es veu, perquè és de por ahí. I la Melody es diu... Perdó, Lailos. I la Melody es diu Maria de la Melodia, o alguna així, que te toca els collons, o sigui... És que és força aquesta persona. Es podria haver dit abort. Perquè ficar-li a una nena... Avortament. Ah, avortament. Però un moment, no. És que no. Cansades. El català és tan difícil. Però, un moment, és que aquesta persona, jo tinc molts dubtes amb la melodia l'autèntica, l'antiga. Perquè de sobte és com molt... L'antiga qui és? Una diva salvaje. No, sin nombre. No, una diva es valiente y poderosa. Y un jardín de espinas y rosas. És que Y fuerza Claudio- como un huracán. És com, amore, dona-li una volta. A una de les tres. Però és que, Cari, Fuerza como un huracán. però què li vols demanar a aquesta persona? No, a És que Locamente li vull demanar, que són els que ho han escrit, Els... No han escrit ells? Bueno, no. Ferran i David, què ha passat? On estan? No han vingut? No, però ho han produït els Locamente. I molt malament. T'imagines Aquella... que sí, Hi ha algú aquí de Locamente? No. Bueno. Bueno, va, anem a tirar. Què, sou més de Melody o de Melòmana? Va, que votin. Ah, que votin, A mi que m'agrada votin. molt que votin. Melody Melody verd. Verd perquè és l'autèntica. Melòmana Melòmana vermell verd, perquè és la falsa. 1, 2, 3, responde otra vez. Mira. Una diva no és valiente ni poderosa en aquest. Un aplaudiment per la Melòmana que no anirà a Eurovisió. Parlant de... Ens agrada molt Melòmana. Parlant de melanoma... Pensa en ton pare. Mira, si vols que pensi en mon pare que va morir de càncer de pulmó, pensaré en tu que dius que deixes de fumar i no pares de fumar. Ho deixaré. Quan? Ho deixaré. Quan acabi el màster aquest que estic... Bueno, jo... Mai, això no passarà mai. És escarós Ho aquesta deixaré. crema que m'has posat. És de ma mare, és Bioterm i val molts més diners dels que jo pagaria. Ma mare m'ho va donar després de saber-ho del melanoma. Evidentment em va dir, posa't crema, sempre. Perquè qualsevol dia moro. Bueno, Moriràs abans del tabac que d'això, jo carinyo. aquests dies que vaig estar veient el Benidorm amb moltes de les aquí presents, pensava, uau, o sigui, el Benidorm fes, no? Quin exercici democràtic. Super, voto demoscòpico. Però vaig pensar, què tal? Perquè a Espanya tenim un... Bueno, Espanya. Els espanyols tenen un problema i els catalans en tenim un altre, Als espanyols no els hi agrada la democràcia. Però, com que ara, circumstancialment, pertanyem a Espanya, ja s'acabarà, Hasta nuevo aviso. Ho tenim a tocar. Vaig pensar, quina onda, quina ona? Quina onada! No, quina ona? Quina ona? Onada no està acceptat per la RAE catalana. L'IEC. Una ona... Ho hauríem de mirar. Una ona i una onada són coses diferents. Jo soc professor de català. Són les ones del mar i les onades electromagnètiques. Ones... No, ones al revés, ho he dit al revés. Parlem més de les ones, sisplau. M'interessa molt. Aquest programa va de les ones. No, doncs, pensava, què onda si les eleccions espanyoles, catalanes, totes, estiguessin formulades com un Benidorm Fest, no? O sigui, tu imagina't. S'acabaria un problema, o sigui, tu imagina't el Feijóo. O sigui, la Paula Vázquez. No. Ui, la Paula Vázquez m'agrada molt, així, però es va equivocar molt, La primera... Però has vist les entrevistes que ha fet últimament? Sí, perquè que ja té no busca TDAH i a nòvio. tu et cau bé perquè tu també entens. Us enteneu. Ja estem a la mal... Bueno, que tinc esquizofrènia, No em amore. sento còmode amb aquesta cosa de treure la gent de l'armari. Vale, perdó, és veritat. No passa res. Cancel·lem, això, ficarem un Whitney. Bueno, però la Paula Vázquez, que, bueno, potser li ve gran,
Vull dir que s'ha d'actualitzar, pobreta, jo què sé, ho estava passant malament. Però tu imagina't la Paula Vázquez, ja sé que estava la Ruth Lorenzo, però és que aquesta tia no la conec, poso la Mònica Naranjo, vale? Que també ho va fer. Mònica Taronja. La Mònica Naranjo no era. Elles dos. Que passe Feijó, vale? I llavors el Feijó canta, o sigui, no canta. Diu unes coses, té un minut, vale? Té un minut. Diu soy facha. No, perquè no ho diuen, és que els del PP no ho diuen. Però, aleshores jo pensava, doncs ja està, doncs fem-ho així, saps? I després la Inés Hernán surt del Feijó de l'escenari i la Inés Hernán, cari, amore, estem una teta, Feijó, no. Vull dir, i després surt l'Abascal, surt el Rufián, surten tot... L'Ayuso no, l'Ayuso està en una altra cosa. Sí, l'Ayuso no. L'Ayuso... Està amb el Trump. Està fent hospitals. No creus que així potser la gent participaria, s'interessaria més per la política? En plan, hòstia, uau. La Mònica Naranjo, ai, Feijó, com m'ha gustat les tamborinyes. Però què farien? O sigui, què farien a l'escenari, aquesta gent? És que... Parlar, o sigui, minuto d'oro, com hem fet amb els convidats, en plan, uah, jo te lo juro. Caris, el show, o sigui, aquest show s'aguanta menys que el nostre. Però, pensa, o sigui, minut de reflexió, silenci. Imagineu-vos, Paula Vázquez, Mònica Naranjo, Inés Hernán i Feijó, tots aquests. Els que siguin, el Sánchez, aquesta gent d'Espanya. Jo trobo... Bueno, no sé, que ara vinc. On vas? Que ara vinc. Què passa? Ara torno que... És que... Perdoneu, m'han donat una merda boníssima, em vaig fotre. Ara torno, vale? Però un moment. Tu digues coses. Mira, aquí tens un guió, ara dic coses. Ja, però això... Després te'n faig una. Vale, però m'avises. Una cosa rosa. Tu no et droguis, És que no et suporto, David. Bueno, és que no sé. Bueno, David, no? Aquest amic que en tots els moments importants i que esperes que passi alguna cosa, desapareix. David, tu no havies deixat les drogues? És que en sèrio no sé. Salut. Què fa? David? Bueno, veu veure? Bon dia, bona tarda, bona nit! Escolta, ei, tu, Gai! Oh, que m'han dit que heu perdut un convidat! Em pots avisar? Em pots avisar les coses? Perdona, que les fades no venen, doncs vinc jo! Escolta'm, Pilar Rahola! Ja no em truquen! Doncs vinc aquí als Gais! És que la Tele3 ja no és independentista, ja no et pot convidar! Escolta'm una cosa, escolta'm una cosa, Escolta'm una cosa. Per mi és molt important dir-vos una cosa, Gais. A mi se m'ha acusat molt! Se m'ha acusat de sionista. Home, és que Pilar... No, parlem-ne. Què en penses tu de l'estat d'Israel? L'estat d'Israel no us vol assassinar. Home! Jo tinc molts amics de Tel Aviv que són així com vosaltres. Per tant, us demanaria, si us plau, que deixeu de fer aquestes manegades d'anar a manifestacions feixistes que van en contra dels Israel! Vale? Aneu a un Pride a Gaza, a veure com us ho passeu. A tu et matarien, a tu! Et matarien! Però Pilar... No, Pilar no! Pilar, escolta'm una cosa. Molta mentida. Escolta, que vens molt exaltada. No, és que sóc així. Què en penses del que està passant ara mateix a Gaza? A Gaza no passa res. Gaza serà Salou. Vale? I ens aniria molt bé Catalunya, perquè aleshores els suecs, els holandesos, aquests pobres que venen a Salou, aniran allà a la Riviera, aquella. La Riviera. Vale? I estan allà els palestins, agafeu-los i porteu-los aquí. Tu tens un palestí a casa? Tens un palestí a casa? Doncs porta't a la casa. Terroristes! Jo només volia dir una cosa, una mica, per fer-ho entre totes, entre totis, que jo també soc... No, Pilar, tu això no. Jo un dia em vaig enrotllar amb una dona, Escolta'm, Pilar, ara que et tinc aquí, tu ets amiga de la Laura Borràs?
Ja no. Ja no. Què ha passat amb la Laura? Passa que fa poca cosa. Però un vis-a-vis a la presó, com ho veus? La Laura no està a la presó. Vale? La Laura està aquí, està viva. Aleshores, jo res, només volia que féssim un càntic, que seguíssiu amb mi. Sí? Cervesa! A veure, seguiu l'estelada, vale? Com sempre, només mireu això i la resta no importa. Ni un pas enrere! Vale? Jo dic, Yahoo, Yahoo! Vale, Yahoo, Yahoo! Netanyahu! Yahoo, Yahoo, Netanyahu! Yahoo, Yahoo, Netanyahu! Ja està. Si teníem la més mínima opció que ens donessin una subvenció per aquest podcast, l'acabem de... A més, ara al març surten les subvencions de l'ISEC pels podcasts en català, o sigui... En català, Adéu, gent de l'ISEC! Algú ens pot fer una foto amb això? Ens podeu fer una foto? Ara? Espera't. Sí? Ai, el cable. Escolta'm, bueno, la foto. Sí, que ens narrava al costat. Aquí. Aquí. Guapos. Vinga, va. Vale. Podem comentar aquest acting que has fet? Vull dir, perquè clar, a mi m'acuses a mi de Jim Carrey, la màscara, Cari. Però és que jo he fet comèdia de l'arte, tu no. Ja has vist aquí un ús de la màscara que, clar, és que els que no heu estat a l'institut del teatre, no? Jo no. Que sí, Ramon? Jo... Però és que el van... Tu em deies... Clar, no, és que clar, digue-ho. És que a mi no... Jo no he estat a l'institut perquè no vaig No és voler. per estar orgullós. A mi em van agafar, però vaig dir que no. Bueno, van a la Nancy Trunyón, que tampoc el van agafar a Hogwarts, no va dir. A on? Res. Doncs mira, ara que parlem d'això, estic una mica ratllat, perquè jo portava una època, sabeu ja, si escolteu el podcast, que no és que ens vinguin tantes ofertes com a actors, que estava una mica encasellat en fer de policia. O sigui, porto 2 anys fent 4 policies, he fet 2 Mossos d'Esquadra, un guàrdia urbà i un guàrdia civil, i de sobte... Tinc fotos amb un traje. Jenny Hermoso, Rubiales, però màxim. Què ha sigut això? Un piquito. Però és que el que m'ha passat avui, ara que parlem de fer, m'han trucat per un càsting, me'n vaig la setmana que ve a Madrid a fer un càsting per fer de futbolista. Per què? A més, tenim la mateixa repre, per què no m'ho diuen a mi? Jo, com he de fer de futbolista? Que sí, amore, que sí. Que sí. Ah, per cert, perdó, què tal? Bilal, m'ajudaràs a fer d'hetero? Gràcies. No, perquè és no homosexual. Però és crossfitera. I això és una mica més... Bueno, ja en parlarem un dia d'això dels crossfits. Escolta'm, tu què tal la feina com a actor? Jo bé. Superbé! Doncs jo tinc ganes d'actuar. Per tancar el capítol, ja sabeu que ens encanta ja explicar merdes que merdes que li passen al David. A mi no em passen merdes perquè sóc una persona, un ésser de llum, però des de fa un temps estem demanant a les nostres amigues seguidores que comparteixin anècdotes escabroses i merdes que els hi passin per compartir-les. Llavors ara faré una performance. Llavors, perquè quedi clar, perquè últimament vam anar a la ràdio l'altre dia i la gent es pensava que les anècdotes que explicava m'havien passat a mi. Perquè quedi clar que no m'han passat a mi, ara explicaré les anècdotes, les confessions que ens han fet els nostres oients, però les explicarem a aquest passamuntanyes, perquè així quedarà clar, jo què sé, és que les xarxes són molt dolentes, i de sobte surt un vídeo meu explicant alguna cosa... Però va sortir lo de la caca. Clar, a Ràdio Catalunya vaig sortir explicant que se m'havien cagat a sobre i jo crec que, si ho sent ma mare, es pensarà que se'm van cagar a mi! A mi, a Joan Sureda! I la gent sap que no. És que a mi no se m'han cagat a sobre, Mai! Per què rius, David?
perquè trobo que va ser una fantasia. A tu t'agradaria que et passés? No. Tenim dues confessions, vale? Tenim dues confessions que ens han fet els nostres espectadors que jo ja... Llegiràs les dues o una? No, les llegiré les dues perquè són curtetes i a més no les interpretaré perquè no ens paguen, llavors les llegiré tal qual. Sense cap mena d'intenció, vale? Si vols et faig com el cos per Sí, tu fes la part de mímica, vale? De fet sí, treu això. Va, improvisem. Vull que representis el que jo explico. Jo explicaré neutre. Això és un exercici, Sí, és un exercici de classe de teatre. Tu representaràs el que jo expliqui que no saps, perquè no ho he llegit, això és real. Sí, com si t'estiguis passant a tu. Vale? Ens concentrem? Treu tensions del cos. Afluixa cos. Pa! Amore, no has de parlar, és mímica. Vale. Estem? Aquí posaré un efecte de veu com si fos veu distorsionada, vale? Vale, això ho faràs tu, Follant amb un tio. Em va pegar tal bufetada que em vaig marejar i vaig perdre l'equilibri. Una tallada de rotllo important. I es va quedar aquí. Però en tenim una altra. Vale. Això és una història que t'han explicat. Macari, la gent és el que ha compartit. Jo no puc fer més. La segona és bona. Vale. Però estigues concentrada, Vaig quedar amb un tio pel Grindr a qui li molava l'escat. Aclariment pels no homosexuals de la sala. No diguis un... Caca, la gent que li agrada la caca. No m'agrada la caca a mi. No és el meu rotllo, però el tio estava molt bé i vam quedar en que a veure'ns sense escat pel mig. Perdó. La mímica. Estava escoltant atentament. Vam quedar en a veure'ns però sense escat pel mig. Quan estàvem al liu i ell... Sense escat pel mig. Quan estàvem al liu i ell m'estava menjant el cul, va i em pregunta: vols que et bufi? Vaig dir, ok, pensant que es referia a bufar per fora. Però el fill de puta va començar a inflar-me com un flotador. Fins que de tant d'aire que tenia dintre em va sortir un pet amb regal inclòs. Era una trampa, el cabron va sortir-se amb la seva. Això els hi passa... Aquí no li ha passat, això. Aquí no li ha passat. Escolta'm, jo... Trobo que aquestes dues persones eren una mica de Junts per Cat, Uah, tinc una anècdota. Junts per Cat! Tinc una... Junts és Cat! Junts per Cat! Uau! Acabem d'inventar un nom per la dreta antifeixista catalana. Junts per Cat! Junts és Cat. Jo faria Junts és Cat. Junts és Cat. I punt. Bueno, pues gràcies. Sisplau, Jordi Vaquer, Junts és Cat. Vine a fer la cançoneta. El moment d'acomiadar aquest cap... Un moment, tenim... Això no està previst. Ui, un altre... Això no està previst. Una altra intervenció. Això és totalment improvisat, Ai, senyor. Sí o sí? Quins nervis. Em puc treure això o ho he de deixar? Tu pots treure, tu pots treure. Jo no vull ser feixista. O sigui, 100% improvisat, no saben res. Però, ja que heu dit... No, no estem liats. Però ja que heu dit... Imagina't? Ja que heu dit, vine, que hem estat les vostres primeres roses de Sant Jordi. Ai. Jo crec... Això és una manera molt rodona d'acabar el capítol. M'encanta la impro, És que com... És que es pensaran que estava previst. També et dic que em pensava que ens donarien 5 euros. Tia, és molt barata. Tia, això a Sant Jordi val més de 5 euros. M'has escopit. Ari, és un problema que tinc, ja ho saps. Moltes gràcies, ex. I un aplaudiment per la Lluna Gai, senyora de dretes.
sí, que Jordi Baquer, si vols venir a l'escenari, cantarem una cançó amb tot el nostre públic. I traieu les vostres lletres. Perquè avui la cançó... Seu aquí, el meu regasso, estimat. La cançó que ha preparat el Jordi... Deixeu-me parlar un moment, Sí. Parle. Vale. El micro, però fes-ho curt. Porto fent-vos de públic 6 mesos, per un cop que n'hi ha... Ell és la persona que riu als capítols. Faig això, Bueno, pues jo us he portat una cançó d'amor, perquè em vau demanar una cançó d'amor, jo soc molt obedienta, és molt d'amor, però... Això va ser abans de saber que ens farien ghosting. Exacte, però m'he negat en rodó a fer una lletra d'amor, perquè jo... Un segon, Jordi, què passa, Ramon? Tiris el cul cap enrere al Jordi, perquè et tapa la cara. A tu? I això no ens ho podem permetre. Entonces, jo m'he negat a fer una cançó. Però a mi se'n veu? A ningú li interessa molt. Ets molt graciosa, carinyo. Uau! No puc pujar això a la secció! Ets molt simpàtic, que t'acaba de dir el Ramon. Ja. Sempre fa el mateix, et deixeu parlar! Perdó. Vale, bueno, això. És un podcast. La qüestió és que jo m'he negat en rodó a fer una lletra d'amor perquè jo detesto el dia dels enamorats i, a més, fa una mica d'al·lèrgia tot el tema aquest de la parella i del món en parella i la vida en parella, perquè anem a fer un estudi sociològic, si us plau. Verd, solteres, vermell, emparellades. Verd, solteres... Què és això? Mare de Déu! Molt de vermell aquí! Encara hi ha algú... Molt de vermell aquí! Mira el Ramon com aprofita, Un dia que surto. Bueno, doncs aquesta cançó d'amor és un cant a la solteria, perquè el de tenir parella està sobrevalorat. En realitat el que és complicat és estar sola, ¿vale? Entonces és un cant a la solteria. La solteria és un art, noies. Endavant. Sisplau, públic, canteu amb nosaltres, perquè això ho fem Jo us dono el d'allò, Al principi. Això és al final, tia. Espera. És que com que abans ho hem assajat. No sé de anar. No, perquè al principi no hi ha d'allò. Vale, preparades? Aquí farem un ball. Fas pudor d'amor quan vas al supermercat i compres iogurts però són del pack familiar et caduquen a la setmana i aquell tàper fa un tufle tal fas llenties per tota l'escala i després dines sola amb el gat. Fas pudor d'amor quan passeges tot pel parc i fins als coloms t'ensumen la soledat. Famílies, criatures, gossos, parelletes a l'Instagram t'han pillat mirant molt aquests Mossos com la noia que t'arrestarà. Vinga, Sinatra! Fas pudor d'amor! Fas pudor d'amor! Ansioses! Fas pudor d'amor! Moltes gràcies per venir! D'aquí al Benidorm Fest, a Eurovisión i a Operación Triunfo! Visca Espanya! Visca els PPSS!